animali da mangiare, bene animali sta. No ho he necessitat. Perquè té l'altre. Perquè no pot ser que no té prestigi l'empresa, no li dona prestigi que jo li digui a un client, vini'm a veure l'empresa. Perdem categoria. O la categoria, nosaltres entenem que la categoria és donar un bon servei i donar bona qualitat, i això té un valor. Sí, però escolti, el director, si va amb corbata i camisa neta i planxada, oi que? Però escolti, jo al meu hotel me l'ha de planxar la camisa. Pujarem fins a dalt. No és tu? No, no passa res. Que ens hem de posar el xubastero. Aquí la gent a punt, tots a punt aquí, col·locats. Potser que millor que els pillis de davant, no? Carai, escolta, podríem anar... Jove, podríem anar no sé on, Que estic guapa amb gorra. Saludeu, saludeu. Hola, hello. Hola. Hombre, una camarama. Joan, va. Camarama.
Josep Maria! Més negre que el cul d'un ruc. Però passa. Me cago en la hostia. Ets el rei. El rei de l'escudella. I tu és el rei de Matxaire. Home! Molt bé. Després menjarem uns macarrons i un bon pollastre, nois. Josep! Mira, mira, càmera, mira. Com te dius? Joan? Joel? Ah, Robert. Robert. Molt bé, Robert. Digues alguna cosa. Pots saludar al papà, a la mamà, tot el que vulguis, que m'està escuchando. Sí. Veus? És una excursió maca, sense pressa, sense córrer i a lluir dels aires frescos, tu. Aquí la primera núria que pot disfrutar de la natura. Es nota que ha evolucionat això, Ja no és la vall de Núria que era fa 50 anys, que arribaves aquí i veies una varietat de naturalesa assombrosa. Ara veus varietat, però no de naturalesa principalment, sinó d'urbanització. Sembla que estiguem tal mateix en un parc d'aquests del barri de Barcelona, allà on si et descuides et roben la cartera. Però bueno, va, deixem-ho estar. Estem a 2.000 metres d'altura i no tinguem mal humor. Al contrari, ara anirem a fotre el Josep Maria Ribull i jo anirem a fotre un bolllap.
Ara ens tornem a trobar pel dinar de Nadal i després la propera sortida a Sant Llorenç de Munt el 24 de gener. Sense res més, bona sort i adeu-siau. Us ha parlat en Josep Maria